per part de la CUP, té la paraula el senyor Bea. Bé, si comparteixo força coses de la darrera i la penúltima intervenció, nosaltres més que res ens va sorprendre una miqueta. Entenem que aquesta campanya en llocs com Barcelona, on hi ha un debat profund, i a més és un debat en el qual segurament tindríem posicions molt riques, perquè té molts matisos, i des del nostre grup sempre hem defensat el comerç local i hem mostrat la preocupació quan els pressupostos de l'Ajuntament es baixava el que es destinava a fer campanyes de promoció del comerç local i totes aquestes qüestions. Què passa? Que nosaltres, quan veiem aquest tríptic, que en el fons és els atesos de la moció, són els atesos que té aquest díptic, perdoneu, pensem que estem intentant buscar un problema on no el tenim. A Sant Cugat no hi ha manters, anava a dir problema, tan sols no hi ha problema de manters, sinó que no hi ha manters. De fet, quan es va presentar la moció es va dir que ocasionalment n'hi ha un parell o tres, cosa que, per tant, per nosaltres no és un problema. Jo pensava que el Ferran faria referència a algunes de les coses que es van dir quan es va presentar la moció, però quan es va preguntar si hi havia un cens de manters, o si sabíem si hi havia manters, doncs es va dir que no se sabia, no? Si se n'havien detectat i es va fer com una resposta intuïtiva de, bueno, hi ha un parell o tres a vegades, en aquell moment no hi eren, evidentment, però vaja, que no sabem veure el problema. És evident que el comerç local, que paga els seus impostos i tot plegat, se li ha de donar suport. Ara, a part que en aquest sentit no tenim aquesta qüestió, algú pensa que el que venen aquests manters és competència del comerç local en la nostra ciutat, eh? No parlo a Barcelona o a altres llocs. En tot cas, a nosaltres ens sembla buscar problemes on no n'hi ha. També generar una certa estigmatització d'un col·lectiu que al cap i la fi ho fa perquè no es pot permetre pagar els impostos. Tothom ha de pagar impostos. En aquest país tenim molta gent que no paga impostos per dalt i per baix, i molt més els de dalt, que molts dels partits que s'omple la boca d'algunes coses tenen molta gent que no paga impostos i molts casos d'aquests. Per tant, no es preocupen tant uns manters que els reals evasors d'impostos, que no són els subsaharians que ocasionalment es poden posar al carrer Santiago Rusiñol. En tot cas, per nosaltres, de nou, i per acabar, generar un problema que no existeix a Sant Cugat, és aquella qüestió que t'assenyalen la lluna amb el dit, que en aquest cas per nosaltres la lluna seria la pobresa, i nosaltres mirem el dit i no la lluna, mirem el símptoma, el posar una manta i haver de fotre el camp corrent quan ve la policia local, perquè no tens ni ciutadania ni tens recursos per obrir un comerç amb totes les garanties, que és el que estaria bé que tothom pogués fer. Per tant, el nostre vot contrari a una moció que considerem del tot innecessària a la nostra ciutat a 2016. Gràcies.